Bueno, ja estem a la bogoneta. A veure què hi ha aquí. Mira. La llibreta famosa que diuen que hi ha per escriure des de fa molt de temps. Doncs hem trigat menys de 2 hores des que hem començat a caminar buscant la vagoneta des de l'entrada de Can Palomeres. O sigui, veníem sense topo i una mica per intuïció i amb la foto que li has fet a la topo d'aquest senyor, hem aconseguit trobar-ho. És privat, no? És privat, és guapo. Interessant, eh? A més és molt laberíntic i quantitat de recorreguts alternatius. Genial, eh? Genial. Estàs allà a veure què hi ha aquí. Mira a veure què hi ha aquí.